Benvinguts a Oliva. Estem en el dia clau per als valencians. 9 d'octubre, dia de la comunitat valenciana, i ens hem vingut a esta novena edició, mira que casualitat, del Gran Fons d'Oliva, en un ambient que tenim aquí a esta ciutat de la comarca de la Safor. Impressionant, milers de persones han vingut fins a aquesta ciutat d'Oliva per a disputar una de les proves reines, una de les grans proves dintre del circuit de curses populars Safor by Digna. Nosaltres el que anem a fer és a gaudir, però amb una bona recomanació, la de Angels Vision, i és que Angels Fly ha venido para quedarse en esta temporada, porque yo creo que son las mejores gafas de running, no creo. Lo sé, las mejores gafas de running que podemos encontrar en el mercado actualmente. Y es que, mira qué bien me quedan. Angels Vision te trae las gafas deportivas de moda. Lo podéis comprobar, ¿eh? Están aquí. Las Angels Fly, quedaros con el nombre. Unos precios increíbles y sin competencia. Para los que quieren elevar la experiencia del running con un amplio campo de visión y proteger sus ojos cuando practicamos deporte. Además, ofrecemos la posibilidad de graduarlas para una mejor comodidad, evitando usar lentillas. Eso sí, al mejor precio, eso por supuesto. Porque somos ópticos optometristas y contamos con una dilatada experiencia en el sector. Con tus Angels Fly ganarás la carrera de este Gran Fons d'Oliva, te lo aseguro. Además, solo en Angels Vision lo puedes encontrar. Y es que estamos aquí, en Oliva. Además de Gandía, también nos encuentras en la carretera del Convent 36, aquí cerquita de la plaza del Ayuntamiento. Más de 30 años cuidando de tu salud visual, y ahora de la mano de Angels Vision llegan estas Angels Fly, que son chulísimas, que son una pasada y con las que queremos darte la bienvenida al programa de hoy aquí en Oliva. ¡Comenzamos! Yo creo que es un día propici para venir así a Oliva, 9 de octubre. Y mira, la señora inclosa, hola, ¿qué tal? ¿Tú no vas a correr? Sí, sí. ¿Así? ¿Con la señora puesta? Claro. Como el año pasado. ¿Del Valencia? ¿Como el año pasado? Sí. Bien, ¿no? Auténtica como ninguna. Yo creo que estarás aquí dando la nota total. Sí, bueno, pero el año pasado éramos un grupito grande que nos pusimos toda la camiseta y... Es verdad, cierto, lo recuerdo, lo recuerdo. Sí. O sea, que genial, ¿no? Sí. Patriota 100%. Bueno, pasarlo bien. Bueno, aquí está, digo, un poquito de vergüenza, pero... Vergüenza no tenim cap, así. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Dónde eres tú? Bon dia. De Gandía. De Gandía. Has vingut así a Oliva, este Gran Fons, una prova importantíssima. Sí, bueno, para rodar, pero... Ah, para rodar 12 kilómetros, ¿no? Sí. Ya, ya me agarrem en més deportividad y no... A rodar, ya está. Vale, pues a pasar-ho bé. A gaudir, això mateix, a gaudir. Gràcies. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia. Bueno, ahí tenim la gent que és optimista 100%, superoptimista. Hola, què tal? Hola. Com estàs? Molt bé. Com ets tu? La carreta. Tavernes. Sí, Tavernes. La comarca de la Safor Vall d'Índia sempre implicada en carreres com esta tan important, no?
Sí, sempre, nosaltres apuntem al circuit i venim totes les carreres. A més, fa bon dia avui, fa un dia excel·lent, una temperatura jo crec que ideal, no? Sí, no fa massa calor com altres vegades, està bé, això de fer-les de matí està bé. Ja hem canviat l'horari, passem de les dissabtes de vesprada a diumenges de matí. Sí, ara bé, ara quan comença a fer fred ja serà pitjor, però de moment bé. Tampoc fa molt de fred ací a la Safor, no? No, de moment. Que vaya bien. Gracias. A gaudir. Ahí pueden comprobar con un fum de gente aplegada a esta ciudad de Oliva, pero a mes gaudir de este 9 de octubre, Día de la Comunidad Valenciana, porque no fero Corregent. Hola, ¿qué tal? Buen día. Hola, buenos días. Hola, Lorena, buenos días. ¿Qué tal? Es que sé tu nombre porque lo ponen en el dorsal. Evidente, evidente. Bueno, ¿qué tal por aquí? ¿De dónde eres tú? Yo soy de Calpe. Bueno, soy de Madrid, pero vivo en Calpe. Una madrileña residente en Alicante y que viene a Oliva a correr un día de la Comunidad Valenciana. Es un día festivo a correr, nada mejor que celebrar el día corriendo. Muy bien, eso es genial. ¿Has venido alguna vez aquí a Oliva? Sí, es la segunda vez que la hago ya. Te ha gustado, ¿eh? Me gusta y repetiré. Bueno, pues te esperamos el año que viene. Muchísimas gracias. Gracias por participar, gracias. Bueno, y qué ambientazo desde Madrid, que vive en Calpe, que viene a Oliva. Cuántas cosas. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? No. Nos tienen miedo. En Stellenport, ¿qué tal? Bona vesprada. Bon dia, bon dia. És que estic acostumat a que totes les curses són per la vesprada, que ja el xip no el canvia. Bona vesprada. Hola. I on eres tu? Jo, Tavernes. Tavernes també. Què tal en Tavernes? Què diuen per allí? Ui, bé. Venen tots així a Oliva avui. Sí. Són un fun de gent de Tavernes que participa en esta cursa d'Oliva. Sí, home, jo soc de Tavernes. Lo que para que visc en Benifairó. Bueno, tot queda en la Valldigna, no? Al costat, sí. Sí. I, bueno, has participat alguna vegada en aquest gran fons? Sí. Dos voltes, ja. I què tal? Bé, pesadeta, però bé. Són 12 quilòmetres i pico, eh? Sí, a rodar, ja. A rodar. Tot el món diu a rodar, però després veurem les cares que poseu quan acabeu, no? Estic preparant el marató i a rodar, ja. I vinga, doncs a disfrutar i a gaudir molt. Vale, gràcies. Adéu, gràcies. Hem buscat el nou Set Arona i així estic en ell, en este nou esportiu impressionant, en el que, bueno, com podeu comprovar, no sols la imatge que vegueu en les seues pantalles, en les vostres pantalles, sinó també vos garantís que estar ací dins és un autèntic luxe. I és que el nou Seat Arona és el que té. És una de les millors marques, sinó la millor marca esportiva. El nou Seat Arona és el crossover urbà construït per als més valents. Elegant, potent, dinàmic. Tu dius equipat, jo dic Arona. Tu dius espectacular, jo dic Arona. Si tu dius All Runners, jo dic Arona. I qui diu que no pots tindre-ho tot? Nou Seat Arona, des de 13.990 euros només, i tan sols en servicis i automòbils Seat Gandia, en el polígon Alcodar, tens la possibilitat de gaudir d'aquest cotxe, i a més amb un color com és este blau metàl·lic, impressionant, amb uns detalls increïbles, però per què no vindre a una cursa com aquest gran fons d'Oliva. Nou Seat Arona, i només a servicis i automòbils Gandia, en o al polígon Alcodar de Gandia. Me cague la mar, ¿cómo estás? Estoy guión la tele, venga. Ay, es que eres el meu colaborador fixe ya, así a Soul Runners. ¿Cómo estás? Yo de categoría. Paradísimo. Hombre, hoy de matiné, la primera matineta apretaré en todo. Hombre, hoy es un día especial, comencem de matí, día de la comunidad, un día excelente meteorológicamente parlant, es a dir, ho tenim tot per a que hoy es garredó. Sí, excepte les primeres costeres que mos morirem tots, però el resto de categoria. Impressionant, un ambient de luxe el que tenim ací a la ciutat d'Oliva. Sí, perquè avui, al ser un dia festiu, avui han vingut de totes les comarques del voltant i avui això està petat. Sí, perquè quan més gent, millor. I igual. Vale. Ja molt bé. Adéu. Com podem comprovar, hi ha moltíssima gent ací preparada per a començar este gran fons d'Oliva. Què tal, com estàs? Muy bien, ¿y tú? Eres de Oliva, pero representas a Gandia en el club, ¿no? Sí, sí. Pero esta vez, ¿no? Vas frente ahí 50-50. Sí, ahora yo represento al club de Gandia porque competís allí en pista y allí es corre mejor para hacer un buen club en atletismo. Bueno, es un orgullo, ¿no? Participar hoy en aquest gran fons d'Oliva, el número 9 ya que tienen así de trayectoria, es importantísimo para tú y supongo que satisfet. Sí, molt satisfet perquè, a més, heu organitzat l'Espenta, que jo també soc d'aquest club, tinc molts bons amics d'ací i fan una carrera super
ben organitzada per a que tots els atletes acaben molt contents. Jo imagino que ja l'hauràs correguda, inclús has fet, com a organitzador, has fet un poquet el traçat de lo que és este Gran Fons d'Oliva, imagino que són 12 quilòmetres i pico, però valents, no? 12 quilòmetres fortets. Sí, el circuit és fortet, però bueno, tot el que puja baixa i passa per puestos molt bonicos d'Oliva, i jo penso que la gent va disfrutar-ho. Pues gaudís amb el nou club teu i gaudís amb tota la gent d'Oliva, que estarà així, família, tots els amics. Sí, sí, anem a disfrutar-ho. Molt bé, gràcies. A tu. Vinga, que vagi molt bé. Molt bé, i molta raó és la que he tingut, perquè tot el que puja baixa. Està claríssim. Hola, què tal? Hola. Muy bien. ¿Dónde eres? Bedenia. Bedenia, ¿qué tal? ¿Está cerquita? Hombre, estamos cerquita, corremos casi en casa. No, estáis aquí al lado y además un día perfecto para hacer deporte y para hacer running. Perfecto. Nada. ¿Cómo se prevé esta carrera? A rodar y a disfrutar. Pues a disfrutarla. Venga, gracias. La palabra rodar, ya que tiene la mol bien clavada así a el camper, que todo el mundo iba a rodar, tú también rodes. Uy, uy. Sí, uy, anima a volar. Suavet, suavet, pero volaré. Cuidado, no rodes molt, a ver si caos. No, esperen que no. Com podem comprovar, l'ambient està garantit. La gent del Garbí, que per supost ha vingut avui a fer festa, a fer molta festa. Hola, bon dia, com estàs? Molt bé, molt bé. Estàs preparada? Lista, ja. On eres tu? Jo d'ací d'Oliva. Oliva, Anna d'Oliva, molt bé, de l'Espenta. És a dir, que tu ja tens el circuit gravat ací al camp. Memoritzat, memoritzat, sí. És clar el que va passar avui? Sí, perfecte. Estem a punt, 9 i 25 minuts, queden 5 minuts perquè comenci este Gran Fons i estàs nerviosa, eh? Bueno, un poquet, sempre. I corren en el teu poble, pues sempre té el seu puntet. Estaran animant els amics, tot el món estarà animant avui. Espere que sí. Animem a tot el món que ens veu des de Soul Runners per a que s'apunti el proper any, 9 d'octubre, sempre, Dia de la Comunitat, ací, en Oliva. I és molt xula la carrera, de veres que val la pena. És molt, ben, molt xula. Moltes gràcies, molta sort. Gràcies. Adéu. Bueno, el Gran Fons, jo també estic ací. Ai, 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 ai. Ai, ai, gràcies. M'han fet un selfie, és que mola molt els selfies. Bé, com podem comprovar, estem a escassos minuts d'eixir. Vicent, què tal? Bé, yeah, com esteu? Nosaltres de categoria, perquè hem vingut en un dia propici per a córrer, com és este 9 d'octubre, a més en un temps meravellós, i segur que en una carrera meravellosa. Ui, pues sí, una de les bones del circuit, la veritat, no perquè siga... No perquè siga jo, no, no, no. Ho dic jo, no? Bueno, pues molt bé, enguany esperem a veure si fem rècord de participants, o si arribem als 900... Esta era la cosa, perquè hi ha moltíssima gent, no sé l'estimació exacta, però més o menys estem per ahí. L'any passat van ser 870, avui el dia acompanya, no n'hi ha riesgo de pluja ni coses d'estes, i es veu molt d'ambient, molt, molt. Pues això està bé per a donar-li vida a esta ciutat, que avui necessita els seus runners per a portar-la cap amunt. No? Sí, perquè també és un dia avui que és un poc especial, perquè cau en dimecres, la gent no ha agarrat pont, i ha sigut bé, bé, molt bé. Que visca molt bé, que vagi molt bé, que l'organització un 10, com sempre, ací en Oliva, gràcies per tot i a gaudir. Gràcies a vosaltres per vindre ací, eh? Vicent, és el president del circuit de curses populars a Forba i Digna. Hola, què tal? Hola, bon dia, què tal? T'hem pillat així enmig dormida. Sí, sí, és que a primera hora, mira, fer d'esport, és el més... Necessitar-te d'ahir i és el que passa. No, ahir em vaig portar bé. Vull un món des de juny i allò. Ah, ja, córrer. Bueno, estàs preparada per a córrer aquests 12 quilòmetres? Sí, sí, estic fent-me l'ànim encara perquè té la cursa més pendent de la que m'imaginava. Fes-te l'ànim ràpid perquè queden 2 minuts. Sí, allà anem. Adéu. Vaja bé, adéu, gràcies. Bueno, està tot ja enllestit. Tenim a Salva Gomar, que està també. Hola, Salva. Em pillat ara abans, eh? Ja, sempre te pillem després així, en plan de... Ah, però ara no. Em pilleu mort, fet un tabaco, però ara sí que podria anar-me tranquil·lament. Has guanyat? No ho sé, no ho sé. L'enyapa la gent sempre i bueno, costa. Vosaltres, els guanyadors, una pregunta que jo tinc sempre que me pregunte. Vosaltres, els guanyadors, sempre que veniu així, mireu a veure qui és més o menys el que està ahí... Sí, sempre fes una mirada, però no saps mai, perquè n'hi ha dies que estàs bé, n'hi ha dies que estàs mal. Avui és més llarga, avui són 12, i això també, i costaretes... És diferent cada cursa, no saps mai. Després el veurem ahí fet tabaco. I segur que seràs el campió. Gràcies. No, ho veurem. Ja ho veurem. Vinga, adéu. Salva Gomars, un dels campions i d'este circuit de curses populars a Forba i Digna. Nosaltres seguim així.
Ella es l'últim participant i va veloç com el nou Volkswagen, en la nova gamma de Volkswagen. T'ho hem dit, t'ho hem promès i així anem a contar-te-ho, perquè ara tens el nou Volkswagen Golf per tan sols 190 euros i el nou Volkswagen T-Roc per només 250 euros al mes. Així de clar, així de fàcil, així de senzill és el nou Volkswagen. I sols ho pots trobar a Gandia Motors, el concessionari Volkswagen en Gandia, en el polígon Alcoda. Recorda, el nou Volkswagen Golf per 190 euros al mes, nou T-Roc per 250 euros al mes. Així de fàcil. A més, cada 4 anys pots canviar-te-lo amb la nova finançació Volkswagen. No t'ho perguis i vine a visitar-nos a Gandia Motors. Feels to know that I cannot let
wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gonna make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write our story, wanna shape the new. Vamos a hablar con Juan Vidal, es el ganador del Club Deportivo Quijote. ¿Qué tal, Juan? Playa de Seraco, enhorabuena. Gracias, gracias. Bueno, vas a conseguir por primera vegada, ¿no? Pues sí, es la primera vuelta que baño así en el circuito este. Yo creo que es de enhorabuena, yo creo que son 12 kilómetros muy duros, que cree que han sido buena sensación, ¿no? Sí, este circuito me agrada, a mí me va las carreras llarguetes y en desnivel, también. Has aconseguido mes a mes de buena distancia del segon clasificat, que encara no ha plegat, ¿eh? Sí, no m'ho pensava. Jo sabia que per guanyar-li a Salva tenia que traure-li des del principi, perquè a l'esprint ella és molt ràpid i mira, pues... 31 minuts, ni més ni menys, és un rècord importantíssim i bé, jo crec que per a felicitar-te anem a regalar-te unes ulleres Angels Fly de Angels Vision per a que... Obri-les, per a que veges com són les ulleres. Sí, ahí, per a que... crec que t'ho mereixes moltíssim aquest esforç que has fet durant estos 12 quilòmetres i pico i per a que corregues les pròximes carreres, curses. Sí, pues moltes gràcies. Enhorabona. Gràcies. A descansar. Ahí està el campió
Y ahí está el segundo y tercer clasificado, Salva Gomar y Raúl, que clasificados. Esta vegada, Salva, no vas a conseguir porque está tan guanyat. Ha guanyat, ben guanyat. Molt bona carrera de Juan. Ha tirat del principi, jo he intentat seguir-lo, però no podia. Massa ritme, prou llarga. A mi no em van tan bé les tan llargues, però bé, està bé. De tota manera, has fet un molt bon temps. Sí, ha estat bé al final. Hem entrat en Raúl, venia de darrere molt bé. I de lujo. Enhorabona, descansar. Gràcies, moltes gràcies. Adéu, Salva Gomar, segon i tercer classificat. Nosaltres anem a veure com apleguen tots els runners d'este nou fons d'Oliva. Clar que sí, anem a entrevistar a Serré, que és el guanyador d'Oliva. Primer guanyador d'Oliva, enhorabona. Massa allal per mi. Vols dir? Sí, sí. Tu estàs acostumat a això ja molt més, eh? No, de 8-6 metres a 12.000. Avui anàvem a regalar unes ulleres d'Àngels Visió al guanyador i, per supost, al primer guanyador d'Oliva. Així que, així tens les teues ulleres. Obri-les a veure com el queden, perquè segur que el queden genial. Simplement és que... Estira fort, ahí està. Àngels Fly, les ulleres per a volar i per a gaudir d'una bona cursa com este nou gran fons d'Oliva. Ahí, per a tu, per a que les gaudisques. A més va en el teu... Molt bé. Perfecte, tot de blau. Ai, que vaig molt bé i a descansar. Moltes gràcies. És el guanyador d'Oliva en aquesta ocasió, Xerrec, que ha quedat el campió d'aquesta localitat. No te marches, Isabel. Bueno, enhorabona. Gràcies. Insuperable, incombustible. Ha sigut dura. Esta ha sigut més dura de lo que em pensava. Però ho has aconseguit i estàs ahí en lo alt de la classificació. Estàs seguint una cursa increïble, este circuit. Sí, moltes gràcies. Descansa, respira. Jo sé que són moments molt durs perquè acabes de fer una cursa molt dura, però enhorabona. Moltes gràcies. Descansar. Ahí tenim a Isabel, que és la campiona de Fèmines d'aquest nou Gran Fons d'Oliva. I atenció, perquè nosaltres el que anem a fer és a recomanar-te algo molt important. I és el nou Volkswagen Golf per tan sols 190 euros al mes, així de fàcil. Nou Volkswagen Golf per 190 euros al mes o el nou T-Roc per 250 euros al mes, tan sols això. I damunt, cada 4 anys pots renovar el cotxe, així de fàcil. I només a Gandia Motors, ja saps, el teu concessionari Volkswagen en Gandia. Recorda, Volkswagen Golf per 190 euros, Volkswagen T-Roc per 250 euros. No t'ho perdis, vine a Gandia Motors.
could see. Don't you know that you're beautiful? Estem en el punt, jo crec que més important de tota la cursa, de tot este Gran Fons d'Oliva, i és el punt de, com a dir, reponedor, no? Perquè a més ací en Oliva se ocorre moltíssim amb aquestes coques tradicionals, amb aquests entrepans tan exquisits, i és que és la sort dels runners que venen a aquesta edició del Gran Fons d'Oliva. Anem a escoltar les sensacions que tenen els runners. Hola, què tal, com estàs? Hola. ¿Cómo andas? Un poquito cansado, un poquito. Un poquito, pero solo un poquito, ¿eh? Sí, un poquito solo. Bueno, ¿cómo ha ido la carrera en sí, el circuito, el trayecto? Bien, muy bonito, la verdad. Los campos, la montaña, se agradece. Los campos. Sí, se suelen hacer de noche, pero de día se aprecia. Además, ha hecho una temperatura muy buena, hace una temperatura buena. Sí, está muy bien. Bueno, a partir de ahora ya demasiada temperatura. Pues la primera hora de la mañana mejor. Muy bien, pues nada, ahora descansar un poco, ¿no? Sí, voy a ver, porque ya no tengo sangre aquí, está todo aquí. A reponer fuerte. Vale, gracias. Venga, a ti. Hola, ¿cómo estén? Buen día. Buen día, buen día. Buena la cursa. Wow, genial, genial. ¿Sí? Molta calor, pero molt chula, molt chula. Puchaes, baixaes. Molta calor, sobretot quan pegava el sol, quan vos agafat el sol de ple, perquè ara n'hi ha un ambient fresc i bo, no? Sí, la veritat és que sí, jo trobo que es corre millor pel matí que no per a esperar, però encara així n'ha fet calor, eh? Ara a poc a poc ja comença a vindre el fred, eh? Sí, sí, s'agraeix pels corredors. Bueno, n'hi ha gent que corre millor en calor, però jo m'estime més el fred. Millor fred. Sí, sí. És la tònica per al runner. Bueno, doncs repetirem el proper any, no? Jo trobo que sí, és el primer any que la faig i jo trobo que ja és un fixe al calendari. Bueno, anotem, 9 d'octubre. Sí, molt bé, gràcies. Bé, ahí estan els corredors que cada vegada venen més i més perquè ja està a punt d'arribar ja l'últim classificat, que no per això és pitjor ni molt menys, és el campió també d'esta cursa, tots som campions, ahí està l'organització, com podem comprovar és excel·lent. Ara anirem, ens aproparem a aquests punts de retroalimentació per als corredors perquè reposen forces, però també anem a conèixer impressions, els oliveres què diuen? Els oliveres avui estan fundits. Estan fundits els oliveres i això per què? Ei, després d'un mes sense entrenar es nota un muntó, està dureta, dureta. Bueno, jo crec que és el punt d'inflexió per a començar a entrenar, per a començar a donar-li força a este circuit, no? Sí, està molt agarrem i molt la preparem per a la mitja de Gandia, que això és una bona tècnica per agarrar el fons. Ja ho
teniu ahí la mitja de Gandia, ya teniu ahí un fum de carreres que van a asomarse, ¿no? Sí, sí, la verdad es que sí, la verdad es que tenim el calendario muy completo. Sí, bien, en més samarretes del Soliveros. Molt bé, moltes gràcies, adéu. Gràcies. Bueno, ahí estem. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estem? Súper bé. Sí, bones sensacions. Va, molt dura la carrera. Molt dura. Tot diuen igual, però després... Va ser una carrera que jo pensava que era d'asfalt. Hòstia, n'hi ha molta puxadeta, molta baixadeta. Però molt dura. Temperatura que molta calor, fred... No, bé, però jo què sé, estem acostumbrats a un temps, tens que sol fer per així, és un temps suportable, res a veure el que estan patint per allà en les Olimpiades, o sea, ja. Molt bé. Ja, és la primera cursa d'Oliva que fas? La primera sí, perquè estic en el club ara i n'hi ha que anar sumant quilòmetres pa que vagin i s'incabe a mi. Des del club, més samarretes. Sí, n'hi ha, mira, ahí tens un altre del club, míralo. Vale, que tenim diversos colors i ara anem a unificar-los per les carreres anar ja tots els mateixos colors. Pues enhorabona i a gaudir del dia. Molt bé, gràcies. Adéu. Ahí estan més gent, més clubs, tot és nou així perquè cada vegada, any darrere any, així al circuit, se van incorporant moltíssims nous clubs com este, com el de Benirredrà, per exemple, que és un nou club. Què tal, com estàs? Paco. Què tal, Paco? Què tal, com esteu? Has hecho un tiempazo, Paco. Què va? Sí. No. Jo no sabem, has hecho un tiempazo. Una cosa bé. Bueno, és el primero, bueno, eres el primero del club, ¿no? Porque se fueron de fiesta los cabrones. Ah, se fueron de fiesta ayer, apretaron, como hoy es festivo, sí. tú te fuiste prontito a dormir. Claro, porque hoy podía ganar, sabía que estaban de fiesta ellos, sabía que podía ganarle. Pues recuérdaselo a todos los del club que has sido el primero de la novena Gran Fons d'Oliva. Gracias, muy bien. Enhorabuena. Gracias. Descansar. Gracias. Venga, ahí está un nou club que se suma al fum de clubs que ya han al circuit. Así estem al el punt més estratègic de tota l'organització d'este Fons d'Oliva. Marc, el meu company Marc Oliva, sempre es despedís menjant meló, jo em despedís menjant coca de xocolata perquè esta autèntica, la que fan a Ciel d'Oliva, és molt bona i vaig a provar-la, a tastar-la, a veure què tal. Està boníssima. Està boníssima. És que així en Oliva, el que no fa bon Oliva és raro. Ens traten molt bé aquí en Oliva, m'encanta. De veritat és que sí, és una de les grans organitzacions i jo vaig a provar-la. Com fas tu, Marc? Exquisita, boníssima. Jo crec que millor, impossible. Amb este ambient que tenim aquí en Oliva, en la boca plena, jo vaig a convidar-vos a que ens vegem la propera setmana en Soul Runners. Estarem a Telesafor, no sou per gau, streaming, telesafor.com. Ens vegem, adeu! But you're trying to deny that we should be together. It's heavy weather.